Catalunya, en sectors molt diversos, hi ha empreses que tenen les mateixes característiques que Ondunova. Aquests campions ocults, que són líders en el seu segment de mercat, que estan caracteritzades per una gran creativitat, per aliances internacionals, per ser referència del sector i que no paren d'imaginar i de fer possible com créixer, com generar nous llocs de treball, com generar més prosperitat pel territori. El projecte d'Ondunova és una gran notícia per la comarca de l'Alt Penedès, una gran notícia pel conjunt de la vegueria, una gran notícia pel conjunt del país, perquè significa més indústria, més equilibri territorial, més llocs de treball de qualitat, més prosperitat compartida, que finalment és el darrer dels nostres propòsits.